Per l'aplicació d'un embenat inelàstic tipus bota 1, hem de tenir present els següents punts. L'extremitat inferior ha d'estar neta i ben hidratada. S'ha d'haver realitzat prèviament la cura de la ferida en cas que n'hi hagi, atès que tot i que es pot aplicar directament sobre la lesió, manté la cura en ambient humit. Millora la dermatitis de l'extremitat, en cas de que existeixi, i es recomana no utilitzar en ferides infectades. S'utilitza una bena no elàstica ja impregnada de pasta 1, que és una barreja de glicerina, gelatina, òxid de zinc i aigua. El pacient ha d'estar en tren de l'Emburg amb el peu en angle recte. La bena s'aplicarà directament sobre la pell efectuant tants talls com calgui, per poder adaptar-la perfectament a l'anatomia de la cama, des de l'arrel dels dits fins al huit popliti. La retirada de la bota 1 no suposa cap dificultat, es talla fàcilment i es retira. Seguidament es procedeix a la neteja i hidratació de l'extremitat.